Un any més ha quedat inaugurada la Mostra Internacional de Cinema d'Animació de Catalunya, que se celebra a Lleida fins diumenge. Ahir nit, 500 espectadors i el llargmetratge The Voice van donar el tret de sortida a la 15a edició de l'Animac. Es tracta del documental sobre la vida dels autors de bona part de les bandes sonores de Disney. Son las melodías de Disney con las que hemos crecido todos, ¿no? Desde los Merry Melodies hasta Mary Poppins, Chitty Bang Bang y todas esas canciones que conocemos y que nos pertenecen tanto porque han sido parte fundamental de nuestro crecimiento, ¿no? Els germans Robert Bay i Richard M. Sherman, protagonistes del documental, no es portaven bé i el seu pare els va posar a treballar junts per millorar la seva relació. Segons el documental, treballant era l'únic moment en què no discutien i el seu talent els va dur la fama mundial. Al final, els germans Sherman han acabat sent una de les parelles més prolífiques del món de les bandes sonores cinematogràfiques, amb treballs com el de Mary Poppins o el Llibre de la Selva. I wanna walk like you, talk like you.